Olivera, espai tots els cels de la Mediterrània. Sé que et retorceràs per escopir el teu cor dins del pinyol del temps. Si hagués d'estimar un arbre, t'estimaria a tu. Però no t'estimaré. L'amor no pot lacrar-se en el trau d'un poema de dies mal comptats que sempre seran pocs. Prefereixo envejar els teus verds d'alba eterna, el teu destí de creu perforant l'horitzó, la forma amb què menysprees la carn sota la lluna, la certesa absoluta que moriràs dempeus sense conèixer el llit on es clava l'estaca. No t'envejo la vida, t'envejo l'esperança.